Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts en aquest primer track del Saló de l'Ocupació que inaugurarem amb el sector del lleure per conèixer les oportunitats que ens ofereix. I per fer-ho, doncs, comptarem amb la presència de diverses empreses i entitats del sector del lleure. En primer lloc, tindrem una introducció de 10-15 minuts per saber què és aquest sector i quines oportunitats ens ofereix a càrrec del Pep Montes, de Sellec. I posteriorment tindrem una ronda d'intervencions, una taula rodona, amb tres empreses que són Anèlides, ens acompanyarà l'Andrea com a posada, com a fundadora i mànager, ens acompanyarà també el Jordi Viernés, com a fundador de Circ de Jocs, i ens acompanyarà també la Sara Vico, com a cap de l'àmbit de cultura de QLS Serveis Culturals, i també, perdó, d'aquesta empresa, de QLS Serveis Culturals, ens acompanyarà també la Marina Estragrés com a cap de l'àmbit d'educació i participació. Per tant, si us sembla, dono pas al Pep, que us explicarà una mica què és el sector del lleure. Endavant, Pep, gràcies. Hola, bon dia. Espero que ens sentiu bé, eh? Això de parlar amb mascaretes és una mica complicat. Bé, com us han dit, jo represento la Sellec. La Sellec vol dir Associació Catalana d'Empreses del Lleure, de l'Educació i de la Cultura. Representem les organitzacions empresarials d'arreu de Catalunya que es dediquen a aquest camp, al nostre sector del lleure, que ara intentaré descriure'l molt ràpidament i animar-vos a que hi tingueu contacte i que hi entreu una mica, d'acord? L'associació, la Sellec, agrupa, per tant, empreses, sobretot empreses petites i mitjanes, podríem dir micro, petites i mitjanes empreses del lleure. S'ha de dir que en el sector del lleure, tot i que a vegades tenim una imatge una mica distorsionada, la gran majoria de gent que hi treballa professionalment i fa activitats ho fa des d'empreses petites i mitjanes. Per tant, és la manera, és la forma natural d'organitzar aquest tipus de serveis o d'activitats. D'acord? Us dic abans que res també que un cop finalitzi aquesta xerrada heu de saber que aquí davant mateix tenim un estant, de manera que qualsevol informació que us quedi a mitges, penjada, que vulgueu completar, us passeu per allí i us facilitarem tanta informació com us sigui necessària. D'acord? L'associació agrupa ara mateix un centenar d'empreses, d'acord? Heu de pensar que fa 5 o 6 mesos érem tot just una setantena, per tant, estem en una fase de creixement. Arreu de Catalunya calculem que hi ha al voltant de 400-500 empreses del nostre àmbit. El que passa que una cosa tradicional del nostre sector és que no estem associats i tenim molt poca, és molt difícil visualitzar la magnitud real que té el nostre sector. Per això un dels nostres esforços és intentar atraure totes aquestes micro, petites i mitjanes empreses perquè fem força plegats, perquè ens puguem presentar a la ciutadania com a un sector econòmic, d'activitat econòmica realment rellevant. Podem parlar tranquil·lament que hi ha entre 25.000 i 30.000 treballadors del sector que estan treballant en diferents perfils professionals i des de diferents àmbits. Per tant, és un camp, és un espai de treball, doncs, que realment dona potencialment moltes oportunitats. És cert que, lògicament, no descobriré res si dic que estem en un moment complicat per l'ocupació, no en el nostre sector, sinó en tots els sectors, i que justament amb l'inici del curs escolar i amb les dificultats pel Covid, ara podria semblar que és difícil doncs, entrar en el nostre sector. Òbviament, és un moment complex. Però estem parlant d'un sector que està en creixement. Cada cop hi ha més demanda de serveis o d'activitats vinculats al món del lleure i de la cultura de proximitat. D'acord? Ara veurem que és un ventall molt ampli el del tipus de serveis que es poden donar. Què vol dir que hi ha cada cop més demanda en aquest sector? Vol dir que cada cop hi ha més necessitat de fer tasques i serveis educatius adreçats a tota la població en general, però especialment a infants, joves i adolescents, fora de l'àmbit escolar, més enllà de l'àmbit escolar, o bé complementant l'àmbit escolar. Per tant, necessitem professionals, necessitem organitzacions que aportin valor afegit als continguts curriculars que habitualment es presta al sistema educatiu. Això és el que fan fonamentalment les petites i mitjanes empreses. I ho fan des de qualsevol àmbit possible de l'activitat humana.
M'explicaré. Quan diem lleure, ràpidament ens ve al cap l'esplai, l'associació, el casal d'estiu... Efectivament, l'origen del lleure és aquí. Però no només això. El lleure, de fet, és una manera d'intervenir, d'aproximar-nos a les persones, de donar coneixement, d'educar de maneres alternatives, aprofitant els espais de temps lliure que tenen els infants i els joves, aprofitant moments de gaudi, de diversió i, per tant, d'una manera informal, però incorporant sempre continguts educatius. No? Això és una tècnica d'intervenció. Més que un àmbit concret, més que les tardes, l'esplai o un tipus d'organització que fa aquesta activitat, és una manera d'intervenir. És una manera d'intervenir que es pot aplicar a qualsevol tipus d'activitat. És a dir, podem fer lleure des d'un casal d'estiu, lògicament, podem fer lleure des de les activitats extraescolars, podem fer lleure des de les colònies, podem fer lleure des de l'activitat artística, cultural, creativa, podem fer lleure des del medi ambient, podem fer lleure des de qualsevol àmbit del coneixement humà. El que fem és que busquem algú especialitzat en algun àmbit determinat, aplica tècniques de lleure o d'animació sociocultural i a partir d'aquí produeix activitats o serveis educatius que complementen l'educació formal d'infants i joves. Aquesta és, per aquesta raó, el ventall d'activitat o d'intervenció des del nostre sector és molt, molt, molt extens. I això avui intentarem donar-vos en un tast amb les tres empreses que ens acompanyaran després. El que vull dir amb això és que també qualsevol... De vegades pensem en el lleure i ens imaginem la figura bàsica de treball en aquest entorn, que és el del monitor de lleure, que tots coneixem aproximadament. I ens pot semblar que quan has arribat a ser monitor del lleure ja tens la formació necessària per treballar en aquest àmbit. El que volem explicar-vos és que ser monitor del lleure és només un punt de partida. És la primera passa per treballar en el món del lleure i de la cultura de proximitat. Has de continuar-te formant, has de continuar intervenint. Un biòleg pot fer feina en el seu camp especialitzat utilitzant el lleure. Un historiador de l'art pot desenvolupar la seva especialitat aprofitant l'animació sociocultural i aplicant tècniques pedagògiques vinculades al lleure, per exemple, en una visita a un museu, o animant a fer producció artística, o animant els joves o els infants a desenvolupar doncs, els seus coneixements, els seus potencials a través de l'expressió artística. Per tant, qualsevol camp permet treballar o desenvolupar-lo amb aplicacions vinculades al món educatiu a través de les tècniques del lleure. Hi ha un fil de continuïtat entre això que coneixem com lleure educatiu, la tasca bàsica que fan els monitors i els directors de lleure, i l'animació sociocultural. Sabeu que la formació bàsica, que hi ha una formació, hi ha uns mòduls culturals d'animació sociocultural que són els que permeten treballar en un centre cívic, permeten treballar en grups de joves, en casals de joves, etc. En el fons, un monitor de lleure i un animador sociocultural estan fent una cosa molt similar, estan aplicant tècniques per promoure la participació, per utilitzar els continguts amb els que treballen, per fer educació no formal amb infants i joves. Per això hi ha un fil de continuïtat i per això formem part del mateix sector. Per descriure-us una mica les possibles oportunitats que té el nostre sector, ho faig en dos blocs per començar, molt ràpidament. En primer lloc, quins són els serveis que majoritàriament s'estan prestant ara mateix? El major gruix de treballadors del nostre sector treballen en allò que coneixem com a menjadors escolars. És lògic, a Catalunya hi ha 5.400 centres educatius. Cadascun d'ells té un servei de menjador escolar. Això vol dir que hi ha molta feina per treballar en aquest àmbit. Aquí és on hi ha més treball d'aquesta mena. Monitors de menjador escolar. Tenim tot el lleure clàssic o tradicional que es desenvolupa en períodes de vacances, Setmana Santa, festes de Nadal, estiu. Què són els casals d'estiu? Són els campaments, són les sortides, són les visites, són les colònies. Val? Les colònies és l'altre gran paquet d'activitats de lleure amb el qual podem acabar treballant. Hi ha dues menes de colònies, per dir-ho molt resumidament. Les colònies escolars són aquelles que es fan des dels centres educatius per complementar els continguts curriculars, i les colònies de vacances, que com dèiem abans són les de Setmana Santa, estiu, períodes de Nadal, etc. L'altre gran paquet d'activitat és tot allò que té a veure amb l'activitat sociocultural. Equipaments culturals o equipaments cívics que normalment depenen de l'administració, sobretot dels ajuntaments. Centres cívics, casals de joves, espais de cultura, de producció cultural, de difusió cultural, etc.
vinculat a aquest àmbit de treball, també tota la feina vinculada als centres patrimonials o centres museístics, els museus, les visites pedagògiques que es fan des d'escoles, des de grups de joves, per gent gran també, diguem, visites organitzades, que normalment es fan en contingut pedagògic i que sempre són adaptades a l'usuari que prestaran. Això qui ho està fent? Ho estan fent mediadors de la cultura, que venen de l'entorn de l'àmbit sociocultural, també. D'acord? Per tant, aquest seria un altre paquet d'activitat. Aquí podem trobar, diria que habitualment a Catalunya s'ocupen, com us deia abans, entre 25.000 i 30.000 persones en conjunt en tots aquests àmbits. Per tant, hi ha espai per trobar feina. Però l'oportunitat realment interessant, que és la que us volia explicar, és això que venia, que intentava explicar-vos al començament. L'àmbit del lleure i en l'àmbit de la cultura de proximitat, allò més rellevant és l'aplicació que fem cadascú de nosaltres del nostre coneixement, d'aquella especialització que tinguem. Ens aproximem a la ciutadania a prestar serveis a través del lleure, no? Per tant, per dir-ho d'una altra manera, a nosaltres ens interessa trobar mestres, biòlegs, periodistes, historiadors de l'art, que a més coneguin les tècniques del lleure. Això et permet treballar amb un grau d'especialització molt rellevant. Per exemple, si algú busca un monitor, si té tres monitors per triar a l'hora de contractar-los, segurament triarà aquell monitor que, a més de tenir el títol de monitor, té alguna especialitat concreta en aquell àmbit, perquè això li permet aplicar-la en el seu dia o en el seu entorn. Per tant, les tècniques pròpies del lleure i de l'animació sociocultural són una base a partir de la qual desplegar-nos, són un punt de partida, mai són el final del nostre camí. Per tant, el primer consell que donaríem és, per descomptat, desenvolupeu aquest coneixement, coneixeu les tècniques del lleure, feu-vos monitors o directors del lleure, però apliqueu aquests coneixements o aquestes tècniques a qualsevol disciplina, a qualsevol especialitat a la que tingueu una flaca o la que us serveixi a vosaltres per desplegar també els vostres interessos i les vostres inquietuds. No? Aquesta seria. I això ho veurem clarament amb les empreses que tenim avui aquí. Les Anèlides són un cas molt clar, ens ho explicaran de seguida, Cir de Jocs també és molt evident, i QSL és un paquet més ampli que permet treballar des del món de la sociocultura en serveis públics que apliquen tot aquest ventall de coneixements tan extens. També ens ho explicaran d'aquí a un moment. Per tant, dos missatges. Si voleu trobar feina, teniu un ventall ampli de possibilitats. El volum de 25.000, 30.000 treballadors del nostre sector és un tipus de... Hi ha una rotació molt important en aquest treball, per tant, anualment hi ha molta contractació en aquest sector, insisteixo, superant el moment complicat que estem vivint per qüestions del Covid, per tant, hi ha un espai de renovació contractual doncs, prou rellevant al llarg de l'any. Aquesta seria una via d'entrada. I la segona és que construïu el vostre projecte personal. A partir dels vostres interessos, dels vostres coneixements especialitzats, apliqueu tècniques de lleure, tècniques d'animació sociocultural per desenvolupar el vostre projecte. Aquesta seria una de les nostres prioritats a l'hora de promoure el sector. I per fer les dues coses, la SALLEC us ajuda. Aquí teniu en pantalla la web de la SALLEC. Si entreu, insisteixo que si després ens visiteu a les tanques aquí al costat, us donaré tots els detalls que us facin falta. Si entreu, trobareu una borsa de treball. Tenim una borsa de treball en la que hi ha aproximadament sempre al voltant de 2.000 currículums que es van renovant constantment de manera actualitzada. Penjar el vostre currículum amb la vostra informació actualitzada és gratuït, és lliure, l'accés és gratis, i això vol dir que el centenar d'empreses que formen part de la SALLEC tenen accés directe, exclusiu, a tots aquests currículums. Per tant, quan han de contractar algú, entren aquí, fan una cerca orientada a la seva necessitat i poden obtenir. Per tant, aquí teniu oportunitats de trobar feina. També en aquesta mateixa borsa de treball hi ha ofertes puntuals que es van produint doncs, de manera reiterada. Allò habitual és que sempre hi hagi entre 10, 15, 20 ofertes laborals penjades en aquesta borsa de treball. Ara no. Hem de reconèixer que ara no. Ara és un moment complicat perquè amb la crisi del Covid, efectivament, les empreses, fins que no es recuperi el ritme habitual de treball, de moment tenen prou feina a recuperar pels seus llocs de treball els seus treballadors habituals que han hagut de donar de baixa durant tot el temps que els serveis han estat aturats. Però esperem que en breu, quan sigui possible recuperar un cert espai de normalitat, això es produirà. Per tant, aquí trobareu també ofertes. Aquest és el primer paquet, trobar feina amb els serveis que ja existeixen. I la segona banda, el de promoure els vostres projectes especialitzats, a la SALLEC també us pot ajudar amb això.
us podem assessorar en com muntar l'empresa, en com iniciar la vostra activitat, us podem orientar sobre la realitat del sector, sobre les oportunitats de treball que hi ha amb les administracions, amb els ajuntaments, a través de la contractació pública o creant els vostres serveis propis. Cada cop, per posar un exemple, cada cop amb més freqüència s'obren serveis o petites empreses que munten un local propi a través del qual presten serveis educatius des de la seva pròpia iniciativa. Podríem dir-ho, segons com, que són extraescolars prestades des d'un local propi, a la qual assisteixen els infants des dels seus centres, però fora del centre escolar. En aquests mateixos serveis es fan serveis de suport a la família, es fan espais de joc orientats, es fan assessories psicopedagògiques, etc. Us ho poso com a exemple de possibilitat de desplegament de la vostra activitat. Doncs des de la SELEC tenim la possibilitat de donar-vos suport, d'acompanyar-vos en aquest inici de l'activitat i sobretot per acompanyar-vos de manera endreçada, de manera correcta. Com que és un espai, el món del lleure, poc regulat en termes generals, hi ha molta gent que inicia les activitats d'una manera, diguem que irregular, per dir-ho d'una manera amable, sense complir normes, sense complir ràtios de monitors per nens, etc. Nosaltres us ajudem, us acompanyem, us expliquem quines normatives existeixen, quina és la manera adequada de fer-ho i us orientem per donar-vos suport en aquest àmbit. Per tant, aquest és una mica el resum de tot plegat el que us volia dir. Hi ha oportunitats de trobar feina perquè el sector és ampli i està en creixement. Cada cop hi haurà més feines en aquest àmbit al voltant dels serveis que ja existeixen. D'una banda això i d'una altra, com que cada cop hi ha més demanda de serveis especialitzats que utilitzen la tècnica del lleure i de l'animació sociocultural com a instrument de treball per desenvolupar altres coneixements, és un espai també de desplegament personal per aprofitar les inquietuds, els coneixements que té cadascú a través del lleure. Fins aquí. Insisteixo en que estarem encantats de donar-vos suport, d'acompanyar-vos, de facilitar-vos tota la informació que faci falta des de la SELEC. El nostre web es recorda fàcil, www.aselec.cat, és tan senzill com això. Des de l'estand que tenim aquí al costat us podem ajudar de manera directa en qualsevol cosa que us pugui fer falta i res, a qualsevol aproximació que ens feu estarem encantats d'acompanyar-vos per donar-vos suport en tot allò que estigui en la nostra mà. I ara, perquè les coses que ajuden realment són les pràctiques, doncs veurem tres exemples d'empreses que han fet del lleure la seva activitat professional. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pep. Ja sabem com van els temes de protocol, que hem de fer la desinfecció. Volia agrair-te aquesta mirada tan àmplia que ens has fet del sector del lleure. Crec que ens has donat una explicació molt completa, crec que has donat una explicació de que hi ha molts perfils que poden treballar en el sector del lleure, des d'un periodista fins a un biòleg, fins a un historiador. I ara doncs, veurem de la mà de tres empreses, doncs, una mica més podrem concretar quines oportunitats ens ofereix aquest sector. Abans deixeu-me comentar-vos que, com bé us ha comentat el Pep, teniu l'estand de SELEC aquí al costat del sector del lleure, que us podran ajudar directament. A darrere teniu també uns ordinadors, que és un punt d'autoocupació per si us voleu inscriure a una oferta de feina. I també us convido a passejar una mica per al Saló de l'Ocupació. A l'entrada teniu els punts d'assessorament, teniu els punts on us ajuden a fer el currículum, teniu els punts on us expliquen canals de cerca de feina, etc, etc, etc. També us comento que en allà, ara des d'aquí no ho veieu, teniu un espai que es diu Defensa-t'hi. Després d'aquest track, a les 12, doncs, precisament faran una xerrada sobre els drets i deures que tenen els treballadors en el sector del lleure, també per complementar una mica tota aquesta explicació. Per tant, jo no em demoro més i donaré pas, si voleu pujar, a l'Andrea com a posada de Nèlides. També el Jordi Viernès de Cir de Jocs i a la Sara Vico i la Marina Estragués de QLS Serveis Culturals. QSL, perdó. Endavant. Si us poseu una cada taula. Espereu un segon. Hola.
Doncs, si us sembla, en primer lloc els donarem pas perquè ens facin una petita presentació, perquè ens expliquin una mica què és la seva empresa. Si us sembla, comencem per ordre, ja que ens hem posat així. Per tant, Andrea, explica'ns una mica què és Enèlides. Em sentiu bé? Sí? Hola, bon dia a tothom. Enèlides Serveis Ambientals Marins som una organització dedicada a la conservació del mar i ho fem a través de l'educació ambiental i la divulgació ambiental marina. Treballem en educació ambiental per centres educatius, on donem a conèixer el mar des de tots els punts de vista, un punt de vista més social, més cultural, més oceanogràfic o més biològic. Nosaltres som biòlogues i biòlogues marines i el que fem és, doncs, a les escoles apropar el mar. També tenim el servei del lleure, que és un servei molt important dintre d'Enèlides, on fem un lleure especialitzat en temàtica marina. ¿Vale? Fem campaments, fem camps de treball, casals dedicats al mar i a donar a conèixer la biodiversitat, el mar, el plàncton, les algues, etc. I a donar a conèixer el respecte sobre aquest mar i com els impactes que nosaltres provoquem, que els humans poden provocar, afecten en aquest ecosistema marí. També fem campanyes de comunicació ambiental marina i, per acabar, assessorem treballs de recerca, assessorem treballs de final de màster, treballs de grau i, com us comentava, apropem el mar a tota la ciutadania en general. Gràcies. Moltes gràcies, Andrea. Endavant, Jordi. Bon dia. Soc el Jordi de Circ de Jocs. Nosaltres ens definim com una petita companyia, més que empresa. Ens agrada dir companyia perquè som una microempresa de dues persones de moment que estem tirant el projecte endavant. Nosaltres no hem volgut mai créixer com a gran empresa, simplement per poder cuidar les coses amb qualitat. Amb el que ens hem especialitzat nosaltres és amb el circ i amb els jocs tradicionals, i a partir d'aquestes tècniques els nostres objectius sobretot és el de fomentar la participació, tant de les famílies com de tots els actors del sector educatiu, que no només siguin nous usuaris, sinó sempre fomentar la participació de totes les persones que venen a les nostres activitats i fomentar molt la relació entre famílies, val? I també sobretot fomentar molt la relació i la participació de les famílies a les activitats del lleure, no que ens vinguin a deixar els nens i que facin l'activitat els nens amb nosaltres, sinó nosaltres el que intentem és molt involucrar tot el sistema familiar o tot el sistema educatiu que hi ha darrere, no? Que no només sigui sempre els professors i els nens, no? Els alumnes, sinó que hi hagi tot el que és al voltant, no? de lo que és no només els nens, sinó que hi hagi tot el seu voltant també implicat, fins i tot quan fem activitats d'expressió corporal, perquè a part de circ i jocs tradicionals hem anat desenvolupant altres tècniques, a través de l'expressió corporal, a través de la poesia, doncs intentem això, no? Sobretot que la gent pugui treure tots els seus recursos emocionals, que puguin expressar-los i que no només siguin, com dèiem, els alumnes i els mestres, sinó tot el seu voltant, tant les famílies com fins i tot la gent dels equips del PAS, no? La gent de neteja, consergeria, la gent de cuina. Sempre que entrem dintre d'algun projecte demanem que es puguin fer tot el que nosaltres fem amb tothom implicat, que no només sigui la mirada cap a la canalla, sinó que nosaltres involucrem tot el que és fins i tot els adults, no? És a dir, volem involucrar tot el sistema. Nosaltres, com a petita empresa, els perfils que anem buscant dintre del lleure, perquè a part de ser petita empresa anem necessitant recursos externs, i el que necessitem sobretot són gestors culturals que ens ajudin a vendre els nostres projectes. També estem buscant moltes vegades, estem buscant amb temes de dissenyadors, de disseny gràfic, per tot el tema imatge, per tot el tema que estem tirant endavant de projectes, amb el tema de... amb tot el tema nou, no, online, que ens estem adaptant, estem necessitant més dissenyadors gràfics amb tot aquest tema per poder adaptar les nostres activitats. I també estem buscant contínuament, estem buscant integradors socials i estem buscant monitors de lleures, coordinadors d'activitats per activitats puntuals. De moment ara no tenim cap projecte fixe perquè estem en un moment molt nòmada degut a la situació immobiliària abans del Covid, no? De com es mouen les coses. Nosaltres no tenim un lloc fixe on poder fer les activitats. Ens movem a les escoles, ens movem a les empreses, no només treballem per escoles i instituts, sinó Jordi, també per empreses i per tot tipus de sectors. Disculpa, no, sé que dir-t'ho, te m'estàs avançant, si et sembla, comentem aquests temes després sí, de manera més concreta i ens expliqueu tots els perfils que contracteu, una mica els projectes en els que esteu. Vale, m'he avançat. O sigui, moltes Perdona. Gràcies per la introducció. Gràcies. Si us sembla, donem pas a QSL Serveis. Si ens voleu explicar, Sara, què és aquesta, què és QSL? Doncs, mira, intentarem presentar-vos l'empresa QSL Serveis Culturals.
explicant-nos una mica qui som, allò que fem i com ho fem. I d'una manera més transversal també tot allò que ens mou i que ens provoca moure'ns. Després explicarem una mica també els perfils de la Sara i meu perquè també es vegi una mica qui conforma l'empresa. QSL va néixer el 1994 per generar i gestionar projectes de servei públic dins dels àmbits de cultura, educació i diversitats. Som un conjunt de persones que ens organitzem en xarxes i formem diferents equips de treball amb un elevat grau d'autonomia. Us explico una mica què vol dir QSL, que és una pregunta que ens fan moltes vegades. QSL és un codi que fan servir els radioaficionats i significa missatge rebut. I servia, ara es fa servir poc, però servia per mesurar una mica la qualitat de les emissions. Aquest nom reflecteix una mica la nostra manera de treballar, perquè no perdem de vista que treballem amb persones i per les persones. Llavors necessitem un diàleg constant i una capacitat de reflexió perquè ens hem d'anar adaptant a la realitat de cada moment. Treballem molt per l'administració pública, que és qui treballa per garantir les necessitats de les persones. Per això, tots els nostres projectes van canviant en cada moment. Què fem? Doncs moltes coses i molt diferents, com hem dit vegades. Dins de l'àmbit d'educació, per exemple, portem anys treballant en un projecte que es diu Audiència Pública, els nois i noies, i és un projecte que fomenta els drets de participació d'infants i joves. Després també tenim altres projectes com Petits Talents Científics que promouen l'experimentació i la descoberta en l'aprenentatge de les ciències. Dins de l'àmbit de diversitats gestionem el programa Barcelona Interculturalitat que treballa per aplicar les polítiques i projectes d'interculturalitat a Barcelona. I després, en l'àmbit de cultura de proximitat, doncs gestionem centres cívics i espais específics de la ciutat de Barcelona, com la Model o Barcelona Districte Cultural. Després us expliquem una miqueta quins perfils professionals tenim. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per aquesta introducció. Si us sembla, comencem a entrar en matèria i aquí veieu doncs, en pantalla tots els temes que ens agradaria doncs, anar tractant en aquesta sessió. Alguns de vosaltres ho heu introduït una mica, però si us sembla, si ens podeu concretar una mica quins perfils contracteu i no només quins perfils contracteu, sinó quines competències busqueu en aquests perfils. És a dir, volem que siguin persones amb una clara orientació el tracte amb altra gent, que tinguin competències en comunicació, que tinguin competències, per exemple, en autocontrol per saber gestionar les situacions conflictives, etc. No? Doncs, si us sembla, seguint el mateix ordre, Andrea, què busca en Elides? Quins perfils? En Elides, sobretot, busca persones que siguin extrovertides, que tinguin capacitat de treballar en equip, que tinguin bona comunicació i sobretot busquem perfils una mica més específics, que són biòlegs o biòlegs marins o biòlegs en general, oceanògrafs, que tinguin titulació en el lleure. Doncs perquè el que fem és apropar el lleure, o sigui, apropem el mar d'una forma més lúdica, però sempre totalment de proximitat i de manera educativa. Per tant, necessitem que tinguin un perfil una miqueta més especialitat, però que tinguin aquesta part comunicativa que és important a l'hora de dur a terme les activitats, tant en centres educatius, com en campaments, com en extraescolars, que són dedicats al mar. Moltes gràcies. Jordi, sé que abans ens ho has començat a introduir, però si ens vols ara aprofundir una mica més en els perfils que contracteu o que busqueu. Dintre dels perfils que busquem, tant si és de part de dissenys gràfics no, com de part activa, no, dintre davant del treball de les famílies i els nanos, tots els nostres perfils que busquem és que sigui gent molt oberta de mirada, que tinguin una comunicació al màxim de relaxada i sobretot el que ens agrada és que tinguin un perfil molt tirant cap a l'artístic, que li agradin els temes artístics, que a partir d'aquí dels temes artístics doncs, que puguin treballar tot el tema emocional, no només treballar el tema artístic com a ús cultural, no, sinó com a treball emocional i personal. Llavors busquem també no, que tinguin un perfil
dintre de l'educació i dintre, doncs, dintre els perfils de pedagogia, dintre tots els temes de cultura, educació i lleure, doncs, també que tinguin alguna part, no, alguna part de formació amb treballs d'educació emocional. Moltes gràcies. Doncs, Marina, Sara, què busquem a QSL? Doncs bé, la majoria de perfils de les treballadores de QSL són persones que tenen una formació bàsica en el camp social. Llavors tenim des d'animadors socioculturals, educadors, pedagogs, psicòlegs, antropòlegs, vull dir, tenim un perfil molt divers, però sempre amb aquesta vinculació amb el camp social. Després, cadascun dels àmbits que us explicava la Marina, educació, cultura de proximitat i diversitats, requereix d'unes competències pròpies o una formació que assumi una mica més els coneixements propis d'aquestes àrees. I després ens calen també determinades competències personals, diguéssim, no? Vull dir, una manera de fer molt basada en el sentit comú i en la capacitat d'adaptar-nos als canvis, la capacitat de prendre decisions, de treballar en equip, de ser empàtics. Aquestes serien una mica les competències que demanem a les persones que treballen amb nosaltres. Moltes gràcies. Deixeu-me dir un segonet que si després algú de vosaltres té alguna pregunta que els hi vol fer directament, situarem un micròfon al mig de la sala i qualsevol de vosaltres podrà dirigir lliurement a fer preguntes als últims 10-15 minuts. Bé, doncs si us sembla seguim, com veieu aquí tenim diverses persones, el públic, no? Que segur que són gent molt preparada i que segurament molts d'ells encaixen amb aquests perfils que vosaltres heu dit, però per concretar una mica més, quan es dirigeixen a vosaltres, quan envien el currículum, si han de fer una prova de selecció, què es trobaran? Quin tipus de proves de selecció feu en Elides? Nosaltres antigament fèiem proves de selecció directes, actualment les fem a través de videoconferència, però sempre preguntem la capacitat de fer alguna prova, alguna petita prova. És a dir, els hi posem en alguna situació de lleure que pugui ser de conflicte o pugui ser de treball i com resoldrien ells aquella situació. Sempre intentem fer una petita dinàmica amb el nostre personal per saber com actuarien ells a l'hora de treballar en un dels nostres campaments o en una de les nostres activitats. A part de preguntar quina és la seva motivació per treballar amb nosaltres, per què ens han escollit, és a dir, per què ens han enviat el currículum i com ens han conegut, fem aquesta petita dinàmica que d'aquesta manera coneixem com resoldrien ells o conflictes o activitats que els hi proposem. Moltes gràcies. Jordi, si ens vols explicar una mica els vostres processos de selecció. Nosaltres hem fet molts pocs processos de selecció, però un dels que hem fet, per exemple, que ens va agradar més és el demanar a la gent que ens presentés una carta surrealista i divertida. Que ens dediquem molt sobretot a l'animació, l'espectacle i els projectes educatius des d'una vessant emocional, també busquem aquesta part creativa. No? I llavors sempre hem buscat fins i tot això, no? A part que ens envien al currículum una carta de presentació surrealista. És a dir, nosaltres hem buscat sempre fins i tot aquesta part divertida dintre de l'acció de personal. No? Som una, diguem, una empresa atípica i petiteta on fem les coses molt diferents a les altres empreses. I llavors això, fem una trobada presencial després del currículum, carta de presentació surrealista, i en aquestes trobades nosaltres som molt simples i hi ha una cosa que veiem emocionalment, no? I llavors posem simplement en acte també si som capaços de portar diferents activitats de lleure a terme. Gràcies, Jordi. Doncs, Sara, Marina, si ens voleu explicar una mica què es trobaran les persones que facin un procés de selecció amb vosaltres. Val. Nosaltres quan tenim una demanda, generem una oferta laboral, ens apropem a la borsa de la CELLEC, val? La borsa de treball, a veure si trobem els perfils que necessitem. Si no, generem una oferta directament. També explicar-vos que intentem també que aquestes ofertes arribin a les persones que ja treballen amb nosaltres, no? Per poder també fer promoció interna d'aquells, doncs, aquelles persones que ja hi treballen. El primer que fem és això, una preselecció de currículums, de tot el que rebem o de tot el que cerquem. Seleccionem aquests currículums que ens encaixen amb el perfil que cerquem i aquests currículums els hi fem venir a fer una entrevista. En aquesta entrevista repassem
aquesta part de feina, o sigui, la part d'aquests perfils de treballadors, de les feines que han realitzat, i fem una mica de prova per veure aquestes competències que no es veuen a simple vista o que no formen part d'un currículum o d'una formació. Normalment fem una mica com feien aquí els companys, no? Que fem aquesta prova situacional, no? Posem en situacions diverses que es trobaran i esperem una mica veure la resposta verbal i sobre... Bueno, com reaccionarien en determinades situacions. Això ens ajuda a veure una miqueta aquesta part que no es veu amb la formació reglada, no? O amb un currículum escrit. Moltes gràcies. Bé, seguint el fil del que estàveu comentant, tots sabem que estem en una situació sanitària complicada, en una situació de pandèmia. No sé si durant aquesta situació de pandèmia heu pogut fer algun procés de selecció. No sé si heu canviat una mica els mecanismes que fèieu servir habitualment, no sé si esteu estudiant doncs, altres mètodes com per exemple fer entrevistes per videoconferència, altres dinàmiques, si ens ho podeu explicar, sisplau, Andrea. Sí, jo ja m'he avançat una miqueta, he comentat que ara fem les entrevistes a nivell de videoconferència perquè ens és molt més fàcil connectar amb gent de diferents punts i és una manera més senzilla de fer-les. Actualment les fem així, des del principi al maig ja vam començar el procés de selecció d'estiu i les vam fer de manera online. És una manera d'adaptació bastant bona i trobem que funciona bé. Gràcies. Jordi, no sé si heu fet algun procés de selecció, com l'heu afrontat? Nosaltres en aquest temps de confinament l'únic que hem fet amb la gent que ens ha anat enviant currículums, hem pogut tenir alguna videoconferència amb alguns i fins i tot això, no? Abans de fins i tot tenir la videoconferència els hem demanat si es podien preparar algun conte, algun truc de màgia, alguna història i ja està, només hem pogut fer això, no hem fet res més, no hem fet trobades presencials. Nosaltres, bé, durant aquest temps sí que hem fet algun procés, el que passa que just ha coincidit amb unes persones que ja coneixíem una mica, llavors sí que ha sigut per videoconferència, però bé, considerem que també és complicat, que realment hem de trobar la manera, però costa una miqueta veure totes aquestes competències menys tangibles, no? amb una trobada virtual, però bé, és el que hi ha i ens anem adaptant. Doncs parlàvem de processos de selecció, en cas que algú volgués fer un procés de selecció amb vosaltres, doncs abans us hauria d'enviar un currículum. No sé quins canals d'entrada de currículum teniu, si com, bueno, segurament tots esteu registrats també en la borsa de Selec, si ens podeu explicar una mica doncs, les persones que volen treballar amb vosaltres, doncs com s'us han de dirigir. Nosaltres tenim la borsa de la Selec i per altra banda tenim a la nostra pàgina web un apartat que nosaltres, com treballem nosaltres. La pàgina web és anellides.com i dintre doncs, tenim dues ofertes, una de pràctiques i una d'educador ambiental a nivell puntual. Aquesta sí que a vegades la necessitem. Ara actualment estem buscant una vacant en aquest sentit. I també ens podeu enviar el currículum a info@anellides.com. Normalment sempre demanem el currículum acompanyat de la carta de presentació, perquè les cartes veiem la vostra motivació i les ganes de treballar amb nosaltres. Gràcies. Jordi, endavant. I nosaltres ens podeu enviar els currículums a circdejocs@gmail.com. Estem a la pàgina web també circdejocs.com i allà podeu enviar el currículum amb la carta de presentació, poder ser surrealista i divertida perquè ens ho passem bé dintre del procés de selecció ja també. Gràcies. Gràcies. Endavant, Marina, Sara. En el nostre cas, ens trobeu a la pàgina web psl.cat, la tenim amb reformes, vull dir que la veureu encara una mica antiga i és perquè estem acabant de treballar la nova, i podeu enviar els currículums a qsl@qsl.cat. Gràcies. Deixeu-me fer-vos una pregunta una mica més complexa, però segurament també obligada, no? Acabem de passar el mes d'estiu amb una situació sanitària complicada. Com ha variat el sector del lleure durant aquest període? Heu pogut seguir fent les activitats que fèieu habitualment? Us heu adaptat? Com ho heu fet? Mira, nosaltres en el tema de les xerrades i els tallers ens hem adaptat a nivell online. Hem fet moltes xerrades a nivell online per a famílies, per a empreses... Hem fet molts webinars de dedicació de conservació marina i d'impactes. El tema dels campaments, malauradament aquest any els hem hagut d'anul·lar. Hi ha hagut bastanta gent que ha tingut molta llàstima,
però hem hagut de fer hem fet activitats puntuals d'snorkel amb monitors, però els campaments no arribàvem a unes condicions i al ser una empresa petita no l'hem pogut tirar endavant. Jordi, si ens expliques Sirga Jocs. Nosaltres, amb la situació del Covid ha sigut bastant dura, tot i així hem pogut adaptar els espectacles que teníem més participatius, els hem adaptat a doncs això, no? Que la gent estigui més separada i igualment hem seguit tractant una miqueta la participació. Tot i així, ja et dic, ha sigut tot un canvi, no? De dinàmiques dintre dels grups, dintre de tot. Hem pogut seguir fent la nostra feina, és a dir, ens han minvat molt, simplement per la pedagogia de la por i una simplement de les tasques que més hem hagut de fer durant tot aquest confinament i postconfinament és el de fer entendre a tothom, no? Que podem fer una vida normal, realment, no? Com es fa a moltes bandes, i a vegades amb l'educació i amb la cultura ens hi hem ficat molt, no? Molt a sobre, i nosaltres hem hagut de fer molt aquesta pedagogia, no? De normalitzar, està clar, adaptar-nos amb totes les mesures, ens hem anat adaptant. De dintre d'això, anar fent entendre que és el mateix fer una activitat amb nosaltres que estar compartint alguna cosa al bar o ficar-te dintre d'un avió. O sigui que simplement hem hagut de fer molta pedagogia amb els agents que ens hem trobat davant, siguin ajuntaments, siguin empreses, siguin escoles o instituts, doncs anar fent aquesta pedagogia doncs, de tranquil·litat i que es poden compartir materials de tallers i activitats com s'ha fet, no? durant tot aquest estiu, que s'han pogut fer casals i colònies, no? I hem pogut veure activitats al final per fi de cultura i de teatre al carrer també. Gràcies, Jordi. Sara Marina, com ha afectat aquesta situació a QSL? Quines activitats les heu fet? Com les adapteu? Bé, la nostra diversitat de projectes ha fet que la reacció també sigui diferent, és a dir, la majoria de projectes els hem pogut continuar fent de forma telemàtica, val? De forma online. Amb el que són les activitats i els tallers dels equipaments, s'ha buscat la manera de fer plataformes online de divulgació d'aquests quan no es podia accedir als equipaments, i després, doncs, fent cas de les normatives, fent cas de tot el que anàvem rebent, hem pogut anar reobrint equipaments i reobrint-los amb les mesures adequades per poder dur a terme les activitats corresponents. Gràcies. Volia preguntar-vos també molt en relació al que estàveu dient i en relació amb el que comentàvem abans. Tots sabeu que la digitalització, les noves tecnologies són una tendència cada cop més present en el nostre entorn. Segurament s'ha intensificat a causa de la situació sanitària. No sé si quan heu de contractar perfils també teniu en compte el coneixement de les persones en noves tecnologies, si ho valoreu, quines noves tecnologies feu servir a les vostres empreses? Actualment sí que és veritat que és un punt a favor. No estem exactament molt específics mirant el tema de les noves tecnologies, però sí que ens agrada que a nivell comunicatiu doncs, les persones doncs, puguin saber més a nivell online o de xarxes socials, etc. Però no és un requisit indispensable, ni molt menys. Gràcies. Jordi, Sirga Jocs. Per nosaltres no és tampoc un requisit indispensable, tot i que sí que ara, que després del confinament, nosaltres que som molt, no?, del lleure i de la cultura del carrer i no som gens tecnològics, ara sí que estem, no?, començant a buscar un perfil que tingui una miqueta més de tecnologia per alliberar-nos a nosaltres d'això. Gràcies. A QSL. En el nostre cas, potser tampoc busquem en que totes les persones tinguin aquest tipus de coneixements, però sí que dins dels equips sí que és necessari que almenys una de les persones sí que pugui doncs aportar això. Sí, per exemple, quan hem hagut de transformar projectes que treballàvem amb centres educatius, doncs ens ha anat molt bé tenir estratègies de gamificació online o recursos d'aquests, perquè bé, com que no podíem fer res presencial, doncs això ens ha salvat bastant els projectes també. Gràcies. Doncs ara us vull fer una pregunta que potser arrel d'aquesta situació sanitària s'ha vist una mica truncada, no? Però el Pep ens ha parlat abans, també vosaltres ens heu parlat de noves formes de fer lleure, no? Quines noves concepcions de lleure estan sorgint? Quines noves tendències hi ha? Si ens ho podeu explicar, per exemple, Anèlides, com està canviant el concepte del lleure?
És com el que comentava abans el Pep. Antigament el lleure es veia com a casals, extraescolars, i ara va molt més enllà. Nosaltres, per exemple, des d'Anèlides, fomentem un lleure educatiu dedicat al medi ambient, totalment. O sigui, el que fem és que arribar a les persones tant des dels impactes com des de la conservació. Nosaltres actualment s'han triplicat el nivell d'impactes des d'aquest confinament, i això és un dels temes que estem treballant a través del lleure, com busques alternatives als impactes que produïm a nivell de plàstics i a nivell de residus. Llavors, cada vegada el lleure està més especialitzat i té diversos sectors en el qual nosaltres des del medi ambient intentem apropar-los d'una manera educativa i pròxima per treballar el medi ambient, que sembla les ciències biològiques, que semblen molt més difícil, per portar-los a prop de les persones. Gràcies. Jordi, com ha canviat el lleure? Per nosaltres no ha canviat gaire, és a dir, ens haurem de seguir adaptant, nosaltres som els primers que haurem de veure aquesta nova adaptació, i estem just en això, no? Fins i tot en formació d'innovació dintre del nostre sector. No? Estem així en un moment d'impàs on no sabem cap on anirem. Aviam com ens sabem adaptar nosaltres, sobretot que ens dediquem participatiu total, no? Amb tallers de circ i jocs tradicionals o expressió corporal, com adaptem tot això a les noves tecnologies i a aquestes noves situacions. Ens costarà una micateta, però ahí, ens hi anem adaptant i formant-nos també. Gràcies. Des de QSL, quines noves maneres tenim de fer lleure? Bé, el primer és bueno, tothom és molt conscient d'aquesta situació canviant, que el que ha fet és tot un replantejament de les maneres de treballar en els equipaments, sobretot amb els equipaments de proximitat. No només per l'aplicació de mesures, sinó per la reducció d'aforaments i per la importància que creiem que té per les persones el fet d'anar a aquests equipaments, no? Aquest fet de la relació social, no? D'aquest creixement. Que ara és molt més complexa. Llavors, en moments d'aquests, bueno, també s'activa la creativitat, no? No vull quedar-me amb la part negativa, que és la necessitat d'adaptació contínua, sinó amb aquesta necessitat de cercar noves maneres d'apropar-nos al públic. Llavors han nascut pues, noves maneres, no? Vull dir, si fèiem una conferència, una xerrada, aquesta xerrada es fa alhora, via streaming, i llavors tens unes persones que hi assisteixen i altres que des de casa poden fer-ho. Llavors també, bueno, doncs persones amb dificultats d'accessibilitat, doncs de vegades també arribem amb elles, no? Amb això, vull dir que també ens quedem amb aquesta part positiva. Però que és, bueno, que ens ha tocat molt aquest punt d'adaptació, que ja és un sector que ens toca contínuament, no? Perquè depenem molts cops doncs de polítiques socials o d'allò. Llavors és un cop més adaptar-nos i créixer i aprendre i endavant. Molt relacionat amb això, us volia preguntar si esteu treballant a curt, mig o fins i tot llarg termini en algun projecte innovador, si la vostra empresa té algun projecte en el qual això, doncs, estigueu treballant i que penseu que doncs, al llarg dels propers anys o els propers mesos doncs, pot causar un impacte innovador. Nosaltres tenim diversos projectes en ment, ara estem treballant molts projectes que són des de xerrades i tallers i workshops a través de plataformes online, on després es poden fer grups i cada grup té un moderador diferent amb una temàtica diferent. També a nivell de lleure estem treballant en fer uns extraescolars més dedicats al nivell de ciència i poder-los adaptar amb la digitalització, per fer uns extraescolars dedicats als científics marins pels nens, i això és a nivell una mica global de les innovacions que podem tenir en Anèlides. Gràcies. Jordi? El nostre projecte més innovador, justament i el més adaptat que tenim a les tecnologies ara mateix, que està en procés de creació i també aviam si rebem una beca, és de fer un memory, és un memory gegant amb les persones del barri o amb les persones d'una entitat. És una cosa que es pot fer tan físicament, que és que tal com esteu aquí us podríem fer una fotografia a cadascú abans d'arribar, fer una sessió d'expressió corporal, després fer una altra fotografia, veiem com esteu emocionalment a l'arribar, com esteu emocionalment a l'acabar, i amb aquestes fotografies les imprimim al moment, les plastifiquem al moment i fem jugar les persones al moment amb les seves fotografies, ja que juguem amb els mateixos veïns i veïnes o gent de l'entitat o de l'empresa amb la que estem treballant. Després d'això el que volem fer és una exposició, i a part de tot això el que hem fet és fer-lo tot en projecte justament digital, no? Que és una cosa que si no es pogués fer presencial, si tornés a haver un estat d'alarma, poder fer fins i tot la sessió d'expressió corporal i les fotografies que les enviessin digitalment, i llavors faríem l'exposició de forma digital. Aquest és el nostre projecte més nou
innovadors, que està això just creixent ara, i veiem si arribem una beca per tirar-ho endavant. Gràcies. Sara, Marina, quin projecte innovador tenim a QSL o en quin estem pensant? Val, en aquests moments estem molt centrats en adaptar-nos a la nova situació. Val? Llavors, la part d'innovació que estem treballant i cadascun dels equipaments i dels projectes és com arribar al major nombre de persones sense poder tenir els aforaments que teníem en el seu moment. Per tant, tota la innovació passa per aquesta part de la digitalització que cadascun dels equips està treballant i que fem posades en comú per millores i per aprendre els uns dels altres. Perfecte. Per seguir, havia sentit el Jordi que ens parlaves d'emocions. Cada cop més quan sentim a parlar de lleure sentim a parlar també de la intel·ligència emocional, no? De saber tractar amb els nens i amb les nenes el tema de les emocions. Quan contracteu monitors, teniu en compte aquest punt? Teniu activitats especialitzades en intel·ligència emocional? Sí que és un tema que nosaltres treballem des dels més petitons. Sobretot actualment tenim una activitat innovadora que no hem comentat, que és els sons de la platja i les emocions del mar. I aquesta activitat el que fa és posem diferents sons de la platja o dels animals marins, etc. i els nens ens han de transmetre quina emoció tenen, vale? Quina emoció els dona aquest so o diferents objectes, etc. Llavors, aquesta activitat sí que estem intentant treballar conjuntament amb una pedagoga, que el que fem és aportar activitats d'emocions del medi natural. Gràcies. Jordi? Nosaltres, la gran majoria d'activitats que fem treballen des de l'educació emocional. És a dir, el circ és un gran treball d'autoconeixement, d'autoconfiança i de confiança amb els altres. Sempre estem inconscientment, no? La que comences un taller de circ, comença l'educació emocional. Amb el joc tradicional passa el mateix i les sessions d'expressió corporal estan dedicades precisament a això, no? A que puguem fer un treball emocional de tots els nens i nenes o alumnes o els pares o les mares, o si pot ser que intentem això, no? Fer-ho conjuntament amb professors i amb alumnes i amb famílies i amb els seus fills i filles. Llavors, per nosaltres sempre ja està inclòs dintre de la nostra pàgina web. No està posat mai, no entrem dintre del vocabulari de potenciar-ho perquè ja ho trobem totalment inherent, no? Que està dintre, no hi forma part de tot, no? Ja és que algú ha d'estar algú realment ja molt bàsic dintre de tot el que fem. Gràcies. Sara, Marina? Doncs nosaltres, sobretot en els projectes que contractem persones per treballar amb infants i joves, és una mica el que dèiem abans, que és sobretot quan fem les entrevistes aconseguir veure aquesta sensibilitat que puguin tenir, no? A vegades necessitem moltes persones per un projecte que potser dura dos dies i has de confiar molt en aquella persona que estarà projectant tot el que tu has treballat durant tot l'any en un projecte, doncs l'èxit del que passarà serà aquells dos dies que aquesta persona estarà amb els nens i nenes. Doncs això és el que parlàvem durant les entrevistes i els currículums, és poder captar aquesta sensibilitat. Gràcies. Estàvem parlant de totes aquestes noves tendències que cada vegada fan el sector més complex, segurament, i això segurament també us obliga a vosaltres a reinventar-vos, no? I també a que el vostre personal es vagi adaptant a la nova situació. En aquest sentit, com el gestioneu, el talent? Com ho gestioneu? Teniu plans de formació interns? Les persones els hi recomaneu cursets? Com ho feu, això? Nosaltres, com formem part de la SELLEC, tenen moltes formacions a nivell online i a nivell presencial que permeten que els nostres monitors o els nostres educadors puguin anar fent aquestes formacions i, per tant, reciclatge d'aquestes noves adaptacions. Perfecte. Jordi? Nosaltres, a part de tenir les formacions amb la CELLEC, també estem a dintre de la PCC i també rebem formacions de la PCC. I a part de que nosaltres, a part internament, ens anem sempre buscant formacions de tema artístic i emocional. En el nostre cas tenim un pla de formació intern, ja sigui per exemple, quan entra alguna persona en un centre cívic, doncs hi ha un pla de formació intern de diferents petites càpsules que fem nosaltres mateixos o els companys sobre el que han de fer. I després hi ha un pla de formació per totes les persones que entren a treballar a QSL,
sobretot en l'àmbit de la interseccionalitat i la interculturalitat, perquè creiem que és una base de relació que totes les persones que treballen amb nosaltres han de tenir, llavors això és bàsic, i després doncs, ens acollim a les diferents propostes de la FEDEC o d'altres, de l'Escola EFA, perdoneu, i d'altres entitats que ens proposen, bueno, que proposen i que creiem que són útils. Les persones que treballen amb nosaltres també poden aixecar la mà en un moment donat, això ens suposa interès, llavors tenim un cupó l'any que podem anar cobrint. Per tant, a vegades són obliguem nosaltres, diguéssim, a fer un determinat tipus de formació perquè ens interessa, i de vegades són les persones que treballen qui fan un requeriment i se'ls accepta. Perfecte. Potser us demano ara un grau de concreció molt, molt elevat, no? Però si ens podeu explicar concretament aquestes formacions en què consisteixen o quines soleu recomanar a les persones que treballen a la vostra empresa? Hi ha formacions des d'intel·ligència emocional per adaptar activitats més a les emocions, com hem fet nosaltres amb una col·laboradora externa, i nosaltres també ens hem format per adaptar en el medi que nosaltres treballem, que és el medi natural, quines sensacions i quines emocions tenen. També hi ha activitats de recursos de digitalització, també hi ha eines i tots els recursos que tenim a nivell digital, que és la nova adaptació que tindrem i que estem patint tots. I també hi ha activitats més de monitoratge de lleure, per exemple. Nosaltres estem formant, gràcies als cursos de la SAIEC actualment online, formem els nostres monitors en la titulació de monitors de lleure perquè tinguin el monitoratge i el director de lleure. Jordi, en què us formeu actualment a Circa Jocs? Nosaltres això us motivem a que entreu a la pàgina de la FEDEC que podeu veure tots els cursos que hi ha online, i a part que això, no, si voleu fer més presencialment a la PCC, que nosaltres formem part de l'Associació de Professionals de Circa de Catalunya, també podeu anar i allà presencialment es poden fer molt dels cursos que nosaltres hem format part, no, tant d'acrobàcies com de malabars, i ara també, no, doncs hi ha pedagogia del circ, que és el que més toquem nosaltres, que és el tema de la pedagogia del circ, i d'innovació. També s'estan fent ara tallers d'innovació amb el circ. Aviam com traiem, no, aquest nou sector que és tan presencial, com ho fem d'innovació tecnològica amb el circ. Gràcies, Jordi. Em comentava el Pep una mica aquí darrere de càmeres que l'escola de la SAIEC la trobareu pel nom Escola EFA, que és l'escola de formació de la SAIEC. Endavant, si ens voleu comentar en quines formacions esteu pensant ara mateix. Bé, com us dèiem, una clau que passen per totes les persones que treballen amb nosaltres és la d'interseccionalitat o interculturalitat, per l'atenció a les diferents persones, per atendre les persones i per tenir una amplitud de mires davant d'aquest tema. Després, òbviament, formem per competències digitals, també ajudem els nostres equips a adquirir aquestes competències digitals. No sé, Marina... I després, exacte, vull dir, ja per determinades persones doncs, fem aquest suport amb formacions de lideratge d'equips, de treballar amb equip, aprendre a treballar amb equip, de bueno, altres competències, no? Exacte, la gestió d'equips, bueno, fem tota aquesta part de suport a les persones que gestionen equips. Com us deia la Marina abans, treballem amb equips que són comunitats independents, val? Amb els que necessitem que hi hagi la màxima confiança. Llavors, bueno, aquí estem molt atents de que les direccions se sentin còmodes i de que els equips també amb les direccions, que funcioni tot bé. Gràcies. Us volia fer una pregunta perquè em confirméssiu o em reforcéssiu un mite sobre el lleure, i és que normalment se sol dir que és un sector que només dona feina en època de vacances, a l'estiu. És cert això? Ja podem treballar tot l'any? Si ens ho voleu explicar... Sí i no. Començarem, hi ha dues respostes en aquesta pregunta. La primera és que el gran nombre de monitoratges, per exemple en el cas d'Anèlides, sí que el tenim a temporada alta. Vale? Per nosaltres treballem en un sector molt específic, és el mar, per tant sempre tenim molts més monitors a temporada des de maig fins a octubre. Vale? Per què? Perquè treballem en el medi natural específic. Però això no vol dir que durant tot l'any no fem activitats i fem tallers dedicats a les persones, a les famílies, als caps de setmana i també als centres educatius. Per tant, el gran volum sí que és més en temporada alta, en el nostre cas específic, però durant tot l'any sempre cerquem monitors i directors de lleure. Gràcies. Jordi, endavant. S'hi pot viure tot l'any. Nosaltres hi vivim tot l'any des de fa 20 anys i de diferents formats, com associacions, com empreses, i que sí que hi ha una temporada alta que és la d'estiu, està molt clar, i després nosaltres també una altra temporada alta que és la d'hivern, no? I llavors hi ha moments fluctuants, però nosaltres hem treballat i donem feina tot l'any. Gràcies, Jordi.
Sara, Marina? Nosaltres, de fet, el mes d'agost fem vacances. O sigui que, bueno, estem organitzades així. Però també important remarcar que el que també ens agrada és que el lleure entri dins de l'educació formal, dins de les escoles, tota l'experiència i els valors que porten el lleure també puguin estar dins del currículum escolar i trencar una miqueta aquesta barrera. Gràcies. Seguint amb el fil del que estàvem dient, perquè ara ens comentaves les vacances, moltes vegades quan els nens i nenes tenen vacances de l'escola, doncs els pares doncs porten els fills a empreses i entitats del sector del lleure. I les entitats del sector del lleure quan fan vacances? És una bona pregunta, perquè perquè nosaltres específicament a l'estiu és quan més treballem, perquè som un sector dedicat al mar. Llavors, nosaltres fem més vacances cap a Setmana Santa, en aquest cas específic, i Nadal. Nadal també, a vegades tenim també casals de Nadal, que sí que són específics d'aquesta temporada, o casals de Setmana Santa, però sí que en temporada baixa. Gràcies, Jordi. Com deies, no? A vegades només fiquem la paraula lleure, no? I també som educació i cultura, no? I com deia, no volem estar dintre del currículum escolar, nosaltres tenim moltes activitats dintre de les escoles. És a dir, que fer vacances, nosaltres sí, sempre tenim aquesta època just després de Nadal, ens agafem uns quants dies perquè ja ens ve l'agenda, normalment ens hem donat que energèticament ja ens ve l'agenda així. Gener, febrer, entre Nadal i Carnaval, sempre fins i tot els projectes nostres educatius, tot es para una miqueteta i podem descansar. Gràcies. Bé, nosaltres a l'agost generalment podem fer vacances, però bé, de vegades també hi ha algun projecte que toca que algú de l'equip es quedi i llavors doncs fem torns. Gràcies. Volia preguntar-vos que el lleure és una activitat molt intensa, no? I que sovint doncs requereix per les persones que hi treballen doncs passar nits fora de casa, doncs perquè els nens i nenes estan de colònies, no? I que cal acompanyar-los. En aquest sentit, quins espais tenen els monitors i les monitores per poder conciliar la vida laboral amb la vida més personal i familiar? Vale, pensem que en els campaments, en els camps de treball que estan 14 dies, tenen les seves hores de descans, en la qual hi ha dues hores durant el dia de 7 a 9, o també tenen espais de caps de setmana, per exemple, si són casals, tenen els caps de setmana o les tardes per conciliar amb la seva vida personal. Gràcies. Nosaltres no l'estem fent. Cadascú, que no tenim projectes i que cadascú pot fer el seu descans, no estem en colònies. Vale, per tant, aneu per projectes i en funció del projecte doncs canvia. Sara, Marina? En el cas no hi ha la nocturnitat, però sí que és cert que en centres cívics doncs, a vegades tens activitats en cap de setmana o tens activitats més enllà de les 10 del vespre. El que fem és una mica compensar, és a dir, aquest allargament doncs, el dia següent entren una mica més tard, vull dir, es fan acords, diguéssim, interns per compensar aquestes hores i permetre la conciliació familiar i laboral que és necessària per tothom i intentem cuidar-ho molt. Això sí que ho vull deixar clar perquè per nosaltres és important. Gràcies. Volia seguir tirant del fil d'aquest tema i poder intentar-me posar a la pell d'alguna d'aquestes persones que ens està escoltant. Jo sóc una persona que, per exemple, estic estudiant i, per exemple, doncs, només tinc disponibilitat de matins o només tinc unes hores per la tarda. Puc treballar en el sector del lleure o requereix que hi dediqui més hores? Només seria de disponibilitat de matins, no? Comentes? Perdona? Només hi hauria disponibilitat de matins. Sí, una persona que només tingui disponibilitat de matins o disponibilitat de tardes. Sí que es podria treballar en disponibilitat de matins, perquè nosaltres, per exemple, l'educació ambiental que nosaltres fem a les escoles són monitors de lleures especialitzats en biologia o especialitzats en biologia marina. Per tant, nosaltres un gran gruix de la nostra educació ambiental són monitoratge de lleures, són monitors. Per tant, matins poden treballar perfectament dintre del currículum escolar perquè anem a les escoles o ells venen a la mateixa platja a fer l'activitat, ja sigui de snorkel, de descoberta de la platja o a dintre de l'escola fem impactes, plàstics al mar i qui viu al mar, per exemple, i també caps de setmana. Caps de setmana sí que hi ha la disponibilitat perquè les famílies venen a fer activitats amb nosaltres. Gràcies. Jordi? Per nosaltres indistintament, és a dir, pots fer matí, pots fer tarda o pots fer caps de setmana.
És a dir, trobaràs diferents activitats. Si és al matí, com sempre, no totes les empreses de lleure, tens els acompanyaments dels matins escolars, a part que no només hi ha monitors, no, sinó que hi ha també altres perfils educatius, també dintre del lleure educatiu i cultural hi ha altres perfils, no? Hi ha integradors socials, hi ha vetlladors, és a dir, que pot haver diferents programes educatius on poden estar els matins, a les tardes està molt clar amb tot el tema extraescolars, ludoteques i casals, i nosaltres en cap de setmana potenciem molt la cultura, és a dir, que si tens disponibilitat de cap de setmana, doncs també pot ser. Gràcies. Sara, Marina. Sí, nosaltres igual. Tant en centres cívics com en projectes educatius tenim horaris de matí, de tarda, caps de setmana. Sí. Perfecte, gràcies. Doncs volia canviar una mica de bloc, canviar una mica de tema i parlar d'una altra tendència que està molt a l'ordre del dia, que és el tema de la igualtat de gènere. Pregunto, el lleure és un sector masculinitzat, és un sector feminitzat, les vostres empreses prenen mesures per intentar incorporar la perspectiva de gènere, què em podeu dir? Sí, per començar nosaltres a Nèlides som una empresa emprenedora fundada per dones, llavors nosaltres el que fem és fomentem la cultura d'igualtat de gènere dintre de l'empresa, és un dels nostres valors i pilars fonamentals de l'empresa, per tant intentem l'equitat entre homes i dones, i entre els professionals del sector del lleure. Gràcies, Jordi. Nosaltres també intentem potenciar-ho. En aquest moment som dos, ens hem quedat dos nois, hem tingut moments que per sort no, que hem arribat a la paritat, hem sigut dos nois i dues noies, i sempre que muntem qualsevol activitat intentem que els equips siguin 50%. Està clar, estem dintre del sector del lleure, educació, sempre hi ha més noies que nois, que nosaltres intentem també buscar molt perfil noi en aquest cas per això, no? Perquè fa molta falta en aquest sector. Tot i així, ja et dic, nosaltres per exemple també busquem molt perfil de noies perquè justament, no, és el que més ens costa, és trobar noies que estiguin alliberades en projectes, no, i que no estiguin amb algo fixe, no, trobar algú, no, com nosaltres, així més artístic o més cultural, que no sigui fixe, ens costa molt trobar noies. En el nostre cas, bueno, tenim molta sensibilitat també vers aquest tema i estem treballant un pla d'igualtat dins de l'empresa, tenim un base i estem treballant-lo per adaptar-lo encara més als nous temps. Com ell diu, bueno, som una empresa majoritàriament de dones, això és així, som més treballadores que treballadors, tot i així vetllem per aquesta igualtat i ens agrada molt que als equips hi hagi tant homes com dones, com altres perfils, altres gèneres, etc. Tot el que... Gràcies. També ja per anar acabant i també passar el torn a les persones que estan al públic perquè us puguin fer les preguntes que considerin. Volia preguntar-vos, hi ha lleure per persones discapacitades? Nosaltres adaptem moltes de les nostres activitats més sensorials, per exemple. Tenim una activitat que abans del confinament ens van visitar l'Associació de Discapacitats Visuals de Catalunya i van venir a experimentar sobre les sorres, l'aigua del mar, a través del gust, a través del tacte. Tenim moltes activitats adaptades a aquest tema. Jordi, tenim lleure per persones discapacitades? Sí, totalment. Simplement cal dedicar-hi els recursos. Fins i tot el circ es pot fer amb discapacitat. Simplement hi hem de dedicar recursos. Perfecte. Sí, completament d'acord. Nosaltres tenim algun projecte que, a més també, per exemple, el Raid Atlètic, que són 2.000 nens a l'estadi olímpic fent atletisme. Doncs hi ha una de les estacions que van amb cadira de rodes adaptada i tots els nens i nenes, tinguin discapacitat o no, fan aquesta prova amb cadira de rodes. A més, els equipaments culturals també estan adaptats i ara també estem intentant a l'equip de monitors i dinamitzadors que també hi hagi algun que tingui algun tipus de discapacitat, perquè és una manera també de sensibilitzar. Gràcies. Bé, doncs, abans de passar la paraula al públic, no ho sé, indistintament per qui vulgui començar, no sé si hem tractat àmpliament a tot el que és la realitat dels perfils professionals del sector lleure, no sé si hi ha algun tema que no haguem tractat que us agradaria fer esment. Podríem afegir que és un sector, com dèiem, és un sector molt ampli, que podeu veure que hi ha molta diversitat d'empreses en les quals es poden treballar, i que cada vegada això anirà creixent més.
Jordi, Sara, Marina. Sí, nosaltres volíem dir això, que pel que veiem no és un sector que segueix creixent. Nosaltres que portem 20 anys veiem com cada any, no?, apareixen noves empreses, és a dir, nova gent que es dedica en aquest sector, i realment, no?, és a dir, en comptes de veure com una competitivitat, ho veiem com un creixement, no?, és a dir, que realment nosaltres sempre ens hem dedicat a això perquè creiem que és algú al qual ha de créixer, no?, el lleure dintre de l'educació i l'educació amb la cultura i que va tot junt. És a dir, que per nosaltres això, que és un sector que va més i que desitgem i nosaltres seguirem potenciant que vagi així. Gràcies. Doncs si us sembla, donem la paraula al públic. No sé com ho hem de fer a nivell de protocol, si ens desinfectes un micro perquè pugui parlar. Vale. Llavors, per exemple, Andrea, si et vols posar en aquí, ho dic per tema de micros, i per exemple el teu micro el donem al públic perquè pugui fer les preguntes. Em sentiu? Hola, bon dia. Em dic Laura i jo tinc formació professional i he estudiat Belles Arts i Disseny Gràfic, i en aquests darrers 2 anys m'he format com a gestora cultural. El que em trobo, evidentment hi ha un problema que ens afecta a tots, que és el tema del Covid, però per l'altre jo no tinc experiència professional com a gestora cultural, però sí que tinc tot un altre background, pues, amb altre tipus de sectors. No sé massa com acostar-me a les empreses culturals, sobretot pel fet de no tenir aquesta experiència a priori. No sé si em podeu donar algun consell des de les vostres entitats de quina manera, doncs, una persona que no té experiència en el sector ni com a monitora ni en molts àmbits, però sí en d'altres i més en temes administratius, culturals i tot, podria acostar-se a les empreses com vosaltres. Vale, voleu que comenci jo? A nivell cultural, nosaltres, jo et comentaria el mateix. O sigui, crec que és molt important avui en dia que ens presentem, presentar-nos i explicar el que hem fet prèviament, perquè tu comentaves que prèviament tenies disseny i tota una experiència prèvia amb altres temàtiques. Per exemple, la nostra entitat no és de cultura, però sí és de medi ambient i potser ens interessa la formació prèvia. Per tant, jo crec que el més important és presentar-nos i sobretot enviar el currículum, vale? I no només quedar-nos en enviar el currículum, veure si la gent l'ha rebut, perquè a vegades rebem molts currículums i sí que és veritat que se'ns passen per alt alguns. Insistir, també és interessant insistir en si ha arribat el currículum i en preguntar i exposar amb la carta les millors virtuts o el que tens d'experiència prèvia. Jo diria això. Sí, per nosaltres no és cap tipus de problema, no? És a dir, si no tenim alguna part de la formació és això, no? És a dir, sobretot nosaltres ens presentem i moltes de les vegades amb companys, no?, i amb seleccions de formació que hem fet amb persones ha sigut de simplement emportar-nos directament nosaltres els hem fet la formació. I no ens ha costat res, ja ho hem fet més d'una vegada i més d'un procés, no?, que és acompanyar dintre del circuit com està i fer nosaltres mateix la formació, és a dir, per nosaltres
i seguiu-vos acostant, encara que no tingueu alguna part, sobretot nosaltres que busquem gent de gestió cultural, hem tingut gent que no ha fet gestió cultural. Igualment ho ha tirat endavant superbé, perquè és això, no? És ahir les ganes de conèixer el sector i de voler conèixer el nostre sector cultural i educatiu l'han fet tirar endavant i veure que funciona igualment amb tota l'altra experiència curricular que tingui. Jo penso que podria ser útil una mica aquest background que tu dius que tens, doncs vincular-ho una mica amb les necessitats d'aquest lloc de feina al que voldries accedir, no? Doncs aquesta experiència laboral antiga m'ha fet aprendre això que pot ser útil per a aquesta feina que vosaltres demaneu. O sigui, fer aquesta vinculació de l'experiència que tens amb altres sectors, vincular-la a aquest sector, que de vegades és una cosa que passa, no? Perquè amb la gestió cultural necessites molt de saber gestionar, no? Repetim la paraula, però és una miqueta això. Llavors, això és demostrable d'altres maneres directament, encara que no sigui exactament i concretament amb lo cultural. Sí, Laura, m'afegeixo jo a contestar també. Bé, aquí de fet el que tenim són tres empreses, totes tres molt diferents entre elles i molt diverses. Però és que et deia abans, hi ha un centenar d'empreses associades a la SELEC i com el doble que no estan associades. Vull dir que el sector és absolutament divers. Hi ha possibilitats o oportunitats en qualsevol àmbit temàtic. Una de les coses que passa justament habitualment és que falten perfils com el teu. És a dir, gent que ha gestionat i que tingui aquest coneixement. Tu vens, em sembla que has dit historiadora de l'art? Exacte, Belles Arts. Clar, justament falta una mica això. Potser que et falta la pràctica d'aproximació en relació amb grups, amb lleure o amb cultura de proximitat. Una manera bona és fer, hi ha petites formacions, l'escola EFA, l'escola de la Sallaca, en fan amb molta freqüència, que són curtes, vull dir que tampoc són molt costoses, i que no només et serveixen per introduir-te al sector, sinó que et connecten, perquè normalment el fan treballadors de les empreses. És una manera fàcil també de conèixer i de veure exactament quines feines concretes es fan des d'aquests àmbits. Però jo justament t'animaria, perquè un perfil com el teu és el que és necessitat. Et posaré un exemple. Hi ha petites empreses, petites com Anèlides o com Sir de Jocs, per exemple, que es dediquen a fer serveis per a escoles, però des de l'òptica cultural, estrictament. Val? Per exemple, en fer visites en equipaments patrimonials, en preparar projectes pedagògics, en els quals possiblement un perfil com el teu podria ser molt útil, ho podríem encaixar. I a més, com que presten serveis que són petitons, és a dir, a vegades et poden agafar per fer dues sortides o dues visites amb no sé què, i això et serveix com a prova. Una de les maneres més habituals en què en tot el sector la gent s'hi va introduint és perquè justament d'aquesta manera hi ha com petits espais de prova, la tipologia dels serveis ho permet, no? En el que és necessari això. Jo he de fer 10 sessions de visites amb no sé què, però jo què sé, doncs igual t'agafen per fer-ne dues. I si aquestes han funcionat, ja és un perfil que l'empresa t'ha fitxat, et té en compte, i si algun dia t'agafa algú, òbviament t'agafarà tu abans que un altre amb qui no hagi tingut presència. Per tant, com diuen ells, aproximar-te a cara descoberta, currículum, soc tal, sé fer això i em dedico a això, i el sector en general és molt generós a l'hora de rebre possibilitats o gent que s'interessa, no? Per tant, directe. Parlo des d'aquí, no sé si algú de vosaltres té alguna altra pregunta. No? Doncs si us sembla aniríem tancant, perquè també necessitem un petit espai perquè els tècnics puguin desinfectar abans de començar el següent track. Doncs agrair moltíssim la vostra presència, Pep, moltes gràcies per aquesta explicació tan àmplia del sector. Andrea, Jordi, Sara, Marina, moltíssimes gràcies i fins la propera, gràcies.